La crisi econòmica ha fet augmentar el nombre d'assalts que pateixen les masies i camps de diverses poblacions del Tarragonès. El Consell de Govern ha aprovat la construcció de 24 noves escoles repartides amb capacitat per a un total de 9.080 alumnes. El Govern ha impulsat la construcció del nou campus universitari de les Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. El Pla d'Inversions Universitàries 2007-2013 té assignats 15 milions d'euros per a actuacions relacionades amb aquest campus. Reus ha registrat una tendència a la baixa pel que fa a fets delictius. Aquesta baixada es nota des de que es va formalitzar el desplegament dels Mossos d'Esquadra al Camp de Tarragona. L'empresa municipal de transports prohibirà que els menors de 10 anys viatgin sols als autobusos. La crisi econòmica ha fet augmentar el nombre d'assalts que pateixen les masies i camps de diverses poblacions del Tarragonès, com Torredembarra. Aquesta és la justificació que troba el cap de la policia local, Ricard Garcia, a uns assalts que tenen com a principal objectiu el menjar. El que sí sabem és això, que el que fan és anar a menjar, intentar fer les menys malmeses possibles, no fa molt d'anys, obren la porta, que les deixen obertes, entren, mengen i se'n van. I això tindrà un increment una mica degut a la crisi. No hi ha treball i es preocupa que això pugui anar més. La gent està robant avui en dia menjar. Es tracta de delictes menors que no tindrien conseqüències judicials destacades, però que per a les víctimes representa un mal de cap constant i un ensurt continu. Els afectats es plantegen fins i tot organitzar-se en patrulles ciutadanes per fer front al que consideren és una falta d'atenció per part de les forces policials. Entren a les masies, als magatzems i als coberts on hi ha animals i provoquen destrosses i desordre. Roben conills i després de pelar-los de qualsevol manera allà mateix o rosteixen un pollastre per consumir-lo en el mateix moment. L'actuació dels lladres és sempre la mateixa. Entren i roben el menjar que poden. L'empresa municipal de transports prohibirà que els menors de 10 anys viatgin sols als autobusos municipals. El tinent d'alcalde i president de la MT, Carles Castillo, ho ha anunciat durant el plenari. Castillo ha explicat que la mesura es posarà en marxa d'aquí unes 3 setmanes, un cop sigui aprovada pel Consell d'Administració de l'empresa municipal de transports. La iniciativa neix després de constatar que molts nens, alguns força petits, viatgen sols sense la companyia d'un adult, sobretot en la línia que connecta el centre de la ciutat amb el barri de Sant Salvador. Castillo diu que denunciaran els casos de nens i nenes menors de 5 anys que viatgin sols i que aquests els retiraran les targetes de transport escolar gratuït. Castillo ha explicat que hi ha inspectors que s'encarreguen de vetllar per la seguretat dels més petits en els trajectes escolars durant les hores d'entrada i sortida dels centres educatius. Ara bé, recorda que aquesta responsabilitat recau en les famílies dels menors. Reus ha registrat una tendència a la baixa pel que fa a fets delictius. Aquesta baixada es nota des de que es va formalitzar el desplegament dels Mossos d'Esquadra al Camp de Tarragona. Tot i així, no s'ha concretat de quan ha estat aquest descens ni el percentatge de diferència respecte a mesos anteriors. D'altra banda, s'ha anunciat que la Guàrdia Urbana de Reus i la policia local reforçaran conjuntament el control sobre els furts en l'interior dels vehicles i els controls de velocitat. L'alcalde de Reus, Lluís Miquel Pérez, ha explicat que les tendències delictives s'han accentuat a la baixa i ha constatat l'augment de les detencions i dels ingressos a presó. El cap de l'ABP del Baix Camp i el Priorat dels Mossos d'Esquadra, l'inspector David Boneta, també ha reiterat aquesta baixada dels fets delictius, tot i que ni fons municipals ni la policia catalana han volgut donar cap tipus de dada al respecte ni quantificar el nombre de delictes registrats en els darrers mesos, perquè, segons han explicat, ha variat la metodologia a l'hora de registrar els delictes i, per tant, no es poden fer comparatives. El govern ha impulsat la construcció del nou campus universitari de les Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. L'aprovació de l'oferta va ser presentada per l'entitat ICF Equipament SAU, empresa encarregada de la promoció d'infraestructures públiques per a la construcció i explotació del nou equipament. El Pla d'Inversions Universitàries 2007-2013 té assignats 15 milions d'euros per a actuacions relacionades amb aquest campus, dels quals 13 corresponen a les obres de construcció del nou edifici i la resta equipaments i material. L'execució del projecte precisament estava pendent de la concreció d'aquest finançament. La finca on es construirà el nou campus de 9.139,5 metres quadrats està ubicada a l'avinguda Remolins de Tortosa. Aurora Massip, directora general de Comunicació del Govern, ha dit que aquesta construcció servirà per crear llocs de treball.
Una altra injecció d'una important partida econòmica en aquella zona que també generarà durant tota aquesta fase de construcció un bon grapat de llocs de treball i ajudarà a donar dinamisme també al sector de la construcció d'aquella zona. En aquests moments, la Universitat Rovira i Virgili acull a Tortosa els estudis d'empresarials, turisme, mestre en educació infantil i infermeria. Per al pròxim curs, la universitat ha sol·licitat poder transformar aquests estudis en graus adaptats a l'Espai Europeu d'Educació Superior. El govern ha aprovat la construcció de 8 nous centres d'atenció primària a les poblacions de Cunit, l'Aldea, les Borges Blanques, entre d'altres. En total, els nous centres podran atendre prop de 125.000 persones i comptaran amb una inversió prevista de 22 milions d'euros. Dels 8 centres, 3 són de la nova creació i se sumaran als ja existents en els seus municipis, mentre que a les poblacions restants es construiran nous edificis que substituiran els que ara estan en funcionament. Els terrenys on s'ubicaran els CAP han estat cedits pels ajuntaments respectius. El govern ha autoritzat el Departament d'Economia i Finances, el Departament de Salut i el Servei Català de Salut per encarregar a l'entitat ICF Equipaments la construcció de centres que es farà per mitjà de l'empresa pública GISA. El Consell de Govern ha aprovat la construcció de 24 noves escoles repartides en capacitat per un total de 9.080 alumnes. L'executiu preveu destinar un total de 11.000 milions d'euros a la construcció de 16 nous centres d'educació infantil i primària, 6 instituts d'educació secundària i 2 instituts d'escola. Aquests acolliran alumnes des de P3 a quarts d'ESO. El conseller d'Educació, Ernest Maragall, ens ho explica. De 24 noves escoles, però hauríem de dir que, de fet, si penséssim en escoles com a línies senceres d'educació, podríem parlar de 24 línies d'educació infantil a primària i 24 més d'ensenyament en secundària obligatòria, és 24 grups d'alumnes a cada un dels 2 nivells, més 14 de batxillerat. L'objectiu és donar resposta a l'augment de la població escolar registrat en els darrers anys, així com també impulsar la construcció d'obra pública. Segons dades del govern, en 2 anys s'han inaugurat 115 centres nous i s'han construït una mitjana de 2 escoles per setmana. El nombre d'hipoteques sobre habitatges urbans contractades a Catalunya al novembre ha caigut un 46,4% en un any. Segons les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, aquest mes es van formalitzar 7.139 hipoteques, mentre que en el mateix període del 2007 aquesta xifra se situava en 13.333 unitats. La crisi de la construcció també s'ha fet notar en el valor mitjà de les operacions, que ha registrat una forta caiguda, passant dels 184.000 euros per habitatge al setembre del 2007 als 156.000 aquest any. A tot l'Estat, el nombre d'hipoteques contractades aquest novembre ha estat de 50.914. En comparació amb el 2007, la caiguda s'ha situat en un 45,7%. L'Ajuntament es compromet a treballar perquè la Generalitat implanti el batxillerat a Sant Salvador a partir del curs vinent. El plenari municipal ha aprovat 3 mocions al respecte, una d'elles entrada per la via d'urgència per l'equip de govern. En aquest document, el govern municipal es compromet a treballar conjuntament amb els pares i mares del barri perquè es donguin les condicions necessàries per oferir batxillerat a partir del curs vinent. Així es vol pressionar la Generalitat perquè hi doni el vistiplau, tot i que l'equip de govern reconeix que serà difícil que es pugui fer efectiu en aquest termini. L'alcalde Josep Fèlix Ballesteros diu que estan del costat de Sant Salvador i que començaran a treballar d'immediat. La crisi econòmica ha fet augmentar el nombre de salts que pateixen les masies i camps de diverses poblacions del Tarragonès. El Consell de Govern ha aprovat la construcció de 24 noves escoles repartides amb capacitat per a un total de 9.080 alumnes. El govern ha impulsat la construcció del nou campus universitari de les Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. El Pla d'Inversions Universitàries 2007-2013 té assignats 15 milions d'euros per a actuacions relacionades amb aquest campus. Reus ha registrat una tendència a la baixa pel que fa a fets delictius. Aquesta baixada es nota des de que es va formalitzar el desplegament dels Mossos d'Esquadra al Camp de Tarragona. L'empresa municipal de transports prohibirà que els menors de 10 anys viatgin sols als autobusos.